L'ECTIC és el certificat de competències digitals que acredita doncs, que una persona té uns nivells concrets de competències en l'àmbit digital. No? Llavors parlem de tres tipus de nivells. El nivell 1, que és aquells àmbits bàsics, no? Aquell nivell de competències bàsiques, el nivell 2, que seria intermig, i el nivell 3, que és per a aquelles persones que ja volen doncs, treballar en un entorn digital i que tenen un complement i un component avançat de competències digitals. La pandèmia ens ha posat de manifest una bretxa que ja hi era, però ens l'ha posat directa a la cara. No? Hem vist doncs, que el dia a dia ha canviat. Fins ara fèiem servir la tecnologia puntualment i ara la fem servir molt més que abans i crec que això ha vingut per quedar-se, perquè estem veient ara que tornem a anar una mica enrere, per tant aquests coneixements són claus. I què hem vist? Doncs que hi ha una bretxa que ens imaginàvem però que no coneixíem. I aquesta bretxa la veiem en tres nivells. El primer nivell és una bretxa d'accés a la tecnologia o d'accés a la internet, diguéssim, que en aquest cas se soluciona fibrant el territori, que això és una aposta molt important que fem des del departament. A la segona bretxa és la bretxa d'accés als equipaments informàtics, ordinadors, a les SIMs, als mòbils, que aquí és un tema de donar no? subvencions o de comprar material. I la tercera bretxa, per mi la més important, és la de coneixement, perquè ja podem tenir tot el territori fibrat, podem tenir tothom amb ordinadors, tothom amb mòbils, amb SIMs, perquè com no sapiguem fer servir la tecnologia, doncs és una inversió en va. Per tant, per mi l'origen és saber fer servir aquesta tecnologia, saber com connectar-te a internet i estar capacitat en tots els nivells per desenvolupar-te en aquesta nova era. Si voleu treure's acreditació ECTIC, heu d'anar a buscar un dels centres col·laboradors que hi ha a Catalunya, hi ha més de 400 i són de tot tipus, públics o privats, hi ha òbviament els punts TIC i la xarxa Òmnia, però també hi ha doncs, diferents biblioteques municipals o biblioteques privades, no? d'equipaments privats. Si vols ser centre col·laborador, doncs et pots posar en contacte amb el departament i et direm quins són els camins que has de fer seguir per ser un centre col·laborador, tenint en compte que la teva feina el que és doncs, aquesta, formar i capacitar tothom i acreditar la nostra ciutadania. Es fa a través del portal de tràmits de la Generalitat de Catalunya, que en el portal ECTIC hi ha un enllaç cap allí, i és simplement presentar una declaració responsable conforme es compleixen tots els requeriments, tant humans com materials, per poder ser centre col·laborador. Aquests requeriments són bàsicament de tres tipus. Els humans és ha d'haver-hi una persona coordinadora, que és la responsable de la gestió de l'ECTIC en el centre i que és la que tindrà el contacte amb l'oficina gestora de l'ECTIC, que és l'òrgan responsable de la seva gestió. A nivell tecnològic, complir uns requeriments molt bàsics, a nivell de sistema operatiu, de navegador i connexió a internet, bàsicament. I finalment, el tema dels espais, que és perquè la zona d'avaluació on es fa la prova, l'aspirant la pugui fer amb condicions de concentració, d'absència d'ajut extern i de comoditat, bàsicament. L'ECTIC, al final, el que pot acabar aconseguint és posar en contacte el centre de formació, que és el centre col·laborador, amb la persona que necessita la formació, que és l'aspirant que vol acreditar-se en l'ECTIC. I sapigueu que amb aquests 12 anys d'ECTIC que portem ja acreditant persones, doncs hem arribat a les 100.000 acreditacions, que no és poc, i hem fet quasi 150.000 proves. Per tant, podem dir que està consolidat i l'objectiu que tenim és seguir-hi treballant perquè cada vegada volem tenir més ciutadans i ciutadanes capacitades en aquest món digital.